Sembrar efecte com es té. Ave Maria, fes-nos tots i benvinguts a Debades, el podcast al terreno. Avui, com és habitual, no teníem altra feina que presentar un programa jo mateix, que sóc Jonathan i us estiré acompanyant des de la freqüència modulada esta tarda de dimecres. I deixeu-me primer que tot que presenti a Cinteta Morrandes des del control tècnic. Cinteta, bona tarda. Sí, jo, Cinteta. A què vori? Des del control tècnic, sí. Sí, està clar que estàs al control tècnic, però t'estava preguntant que sí. A què vori? Sí, a què vori? Pues fica una miqueta més de música en este temeta de Michael Gray, que es diu The Weeknd, i que estan disfrutant aquí completament de vegades. Es comença en música. I tant que sí, considerat un dels grans temes des del 2005 que va voltant és per tots els discos de qualsevol disc que et puguis trobar per aquí baix i segurament pel món mundial. Un temazo. Reconeixent també que és un tema que s'ha anat versionant al llarg dels anys, però no perdut, diguéssim, la essència que vindria a ser lo del Weeknd. Lo del fin de setmana és una cançó de fin de setmana, de caloreta, i segurament perquè disfrutes fent un cubatet en ella. A què vori, com sí. I seguim amb el nostre col·laborador que sempre està per aquí. Hola. Hernán Enanche, què tal? Bona tarda. Hola. Hem ascendit este temeta. A què vore? A què vore, exactament. Sí, a què vore. Aquí te volia jo sentir. A què vore? Que vol dir tot de lujo i de meravella. Sí, home. A que sí? Bueno, depèn també com s'apliqui. A què vore, com sí. Això mateix. Ai, que sí. Continuem? Sí. Vale, doncs... Dic. Puc parlar jo o no? Sí, digues. Estem fent temps perquè el xic que havia de vindre a fer l'entrevista i a presentar el seu nou disco encara no ha arribat. Bueno, Edgar tampoc ha acudit. Bueno, lo tenim fora d'aquí, l'estudi està aquí, no sé si el veus per la finestra. A la finestra. Per la foradet d'aquí a la porta. Aquí a la porta. Vale. Pues sí, és ell, és Edgar. Bueno, pues ja acudirà, tat. Què hem de fer? Sí, bueno, recordem als amics oients que també tenim l'estudi fixat en unes hores i, claro, no mos podem atrasar i avançar el programa de tirar avant. Exacte, jo a l'hora me'n vaig. És un d'estos imprevistos que poden passar sempre en directe i obvien-les a Azúcar Moreno que se la vi. Las cosas son así, se la vi y estoy loca por ti. Què teníeu pensat vosaltres per fer? Ja està en marxa tot, però què teniu pensat més? Sí, mentrestant està en lo de la selecció. Sí, una selecció musical que han preparat del 3x13. Sí. Que està inspirat en els 13 jutges del jutjat que envingen fetge d'un penjat. Per qui ha decidit que ho fessis tu? Sí, això mateix. Per què ho fas tu? Bueno, pues tens una part professional perquè buscaven una persona que pogués ser capaç de diguéssim portar un programa a l'espera de que tot pugui canviar i aquesta persona era jo mateixa, Jonathan. Sí, ell te canvia el programa en un pes-pas. I tant que sí, soc capaç de canviar, diguéssim, lo timó, lo rumbo i la trajectòria del programa en l'ajuda sense cap mena de dubte de Cinteta Morrandes des del control tècnic, és així. Me copies? Sí, alto y claro. Te copio. Pues així estic preparat. A sus órdenes. Adelante, pues. Fes-me senya. I tant que sí, ara quan te faiga la senya, tu li fos mantequilla a l'assumpte com si no estigués en bé del cap. Ah, que teniu senyes i tot? I tant que sí, això ho hauries de saber que sí, que sempre hi ha una lectura visual i de senyes entre el locutor i el que està al control tècnic. I quina senya faràs ara pels amics Pues a veure oients? com t'explicaria. Tu saps aquella senya que feia Ronaldinho, identitària d'ell? Sí, la de Ronaldinho. Com si anessin a surfejar. Sí, la de Ronaldinho. Sí, de Ronaldinho. Sí, la de Ronaldinho, què? Pues tu agafes esta senya, te la fiques aquí a mitja altura del pit i li arribes mantequilla cap a mà i se'n força com si esteses unflant una pilota. I què vol dir?
I què vol dir això? Pues que mantinguin l'assumpte com si no se sent bé del cap. Però ara li estàs fent la senya de Ronaldinho i te l'has ficat aquí a l'orella. Això és que vol dir que estàs trucant, no? Sí, bueno, m'estàs descobrint lo pastel perquè això vol dir que estem esperant una trucadeta perquè això, dins de la cançó típica que seria la de la selecció musical del 3x13, esta cançó, que és la número 2 i no per això menys important, Sí. estem buscant-lo títol i el grup. A veure si algú dels nostres amics oients se'n pot animar i donar-nos la solució que trobes. Home, pues que no has anunciat el número del programa, això trobo. Bueno, és que és faena ja de tot, saber el número del podcast. Ja, però lo diràs o què? Bueno, és que ja no és faena meua, sinó faena de tots. Saber quin és el número del telèfon per poder trucar i optar segurament a moltes sorpreses i regalos de mans. No sé quins regalos, perquè no regalarem res, que no fem això de vegades i encara estem aquí regalant. Cintet, encara estàs fent aquí, no me copies? Cintet, me copies? Sí, te copio. Me A sents? que veure, no? A que veure com sí. Sí, a que veure, te copio, cambio. Diga, escolta, no està trucant ningú, no? Diga, escolta, no està trucant ningú, no? No. Me cago en la marcelada, allí. Edgar ja em fa senyes a mi que està a punt d'entrar, Jonathan, que anirem tancant. Però, home, deixa'm abans contactar Cintet una altra vegada a veure si ha trucat algú. No, pregunta-li, però segueix sentint el telèfon, Jonathan. No està trucant ningú, no? Me cago en tot. No, tampoc, encara tampoc. Bueno, pues ho tancarem això així. En esta senya que et faré ara mateix, Cinteta, no sé si m'estàs mirant, però a la de 3. Sí. Anuncieu i moltes gràcies. No te veig, però ara sí. I sobretot recorda una cosa, la ràdio és la música i si estimes a la ràdio estimaràs també, sense voler d'alguna manera, a la música. Sí, remata-ho que ja entra. I ara sí, moltes gràcies i hasta aquí. Sí, ja és la. Xaic, passa, Edgar, passa. Xaic, no piques, passa. Bueno, este no se Bueno, n'entera de la senya. Este no en sap de senyes, no? No se n'entera de senyes, passa. No has de picar el vidre, has d'obrir. Fiqueu-vos los dos aquí. Bona tarda, Hernán. Pues fabulós, Xaic, bé. Perdona, ha sigut ell, no?, el que ha trencat el vidre? Sí, ja ho he vist, no, disculpeu-me, perquè, bueno, avui vos porto un invitat de categoria, de l'àmbit musical, però, mira, havíem quedat a les 4:15, que arribava a l'estació de l'Aldea, i resulta que se m'ha presentat a Tortosa, claro, ja tots ho sabeu, no?, que surt Tortosa a l'Aldea en posta, bueno, s'ha embolicat perquè ve de França, m'ha tocat anar a buscar-lo allà i vaig a veure aquí la Carrova 200, per això he tardat 10 minutets. Quan vosaltres me diguéssiu, tirem adelante i vos presento el crack que vos he portat avui. Quan vulguis, ja res mantequilla. Bueno, doncs vos porto aquí el company, com ja podeu veure aquí al meu costat, s'hi diu Logan, ell és de Toulouse, però va néixer fa exactament 52 anys, a Rasquera. Sa mare era nativa de Rasquera i son pare va vindre unes vacances a un càmping de la Mella de Mar i allí se van conèixer. I ara, bueno, va passar tota la infància aquí, però ara portava molts anys fora i documentant-me, com sabeu, tot el que faig jo dins del món musical, doncs vaig trobar en ell que estava totalment perdut i, bueno, me va portar un viatge molt llarg allà i finalment l'he convençut per a que vingui que mos expliqui quina ha sigut la seva trajectòria musical i, com no, que mos cantigui 4 versionetes de les cançons més famoses que tenia en el seu grup. Sí, tenim 2 cançonetes per... Sí, les tinc. Sí, tenim un tastet. A veure si intenten la primera. Loran, me passo el matí cagant. Lorin. Bona. La segona, anem en ella. De Rasquera vinc, de Rasquera vaig. Avui m'he perdut l'assaig. Tot això improvisat, amics oients? Sí, bueno, és que la base me la poso jo, però és que
de menut anava a una coral i mos feien rimar tot el rato i me surt natural, veus? Normal, natural, és que és tot el rato així. Sí. Bé. Bueno, Loran, perdona, però pel cotxe ja ho hem estat parlant, això. Que heu parlat. Bueno, feu-me la pregunta que vulguéssiu. Explica'm-nos una mica de tu, del teu grup, una mica la història, i després ja mos posem en àmbit No us festiu. puc explicar com vaig arribar a cantar. Bueno, i vaig formar un grup. Vos interessa saber com vaig formar el grup? A mi, més que el grup, és lo de la teua veu. És peculiar i m'agradaria saber més. Bueno, en principi diuen que sí, però, a veure, jo t'explico. La meva veu és perquè ma mare fumava. Quan hi estava embarassada, fumava, i mon pare també. I nosaltres vivíem a un bloc de pisos a Rasquera, que té 25 plantes. Ara ja no està, lo van tombar. I cada vegada que pujava a l'ascensor, mon pare s'engegava un cigarro. I, claro, se me va quedar això de la fum del Ducados negre. Sí, això m'ho havies comentat a mi, però explica'ls realment quina és la història, perquè és que lo teu és increïble, vull dir, estem parlant de que possiblement siguis un prodigi del món de l'actuació i sobretot de la música, perquè és que quan cantes, qui t'ha escoltat i ha tingut esta sort i este plaer, la veu és totalment diferent a la que tu habitualment utilitzes quan parles. Sí, bueno, és una història... Bueno, vos anava a dir que és una història llarga, però en realitat no ho és. Vosaltres heu sentit mai que la gent tartamuda, quan canta, no tartamudeja? Pues a mi em passa el mateix, el que passa que no sóc tartamut. Tinc esta veu com a trencada, com a que pareix que m'estigui ofegant, estic patint. Ara perquè això és ràdio i no em veieu, però tinc les venes del coll i la del front a punt d'explotar. Però quan canto me canvia radicalment. Bueno, si voleu vos faig una entradeta d'una cançó i ho apreciareu. Sí, s'intenta buscar una base, pot ser funky, pot ser jazz, pot ser soul, vull dir el que tu vulgues. Sí, vaig. Bueno, és que ja ho veureu ara, Loran, vull dir, Vaig. és una locura com improvisa damunt de qualsevol base musical. Sí, jo crec que els nostres amics oients ja se fan una idea. Sí, tira-me-la. Que sí, que vaig. Escolta'm, Edgar, dis-me una cançó que et vingui així al cap, que així ràpid te faig una rimeta. Quina vols? Pues mira, Loran, ara m'ha vingut al cap la de... Saps la cançó que de Amor. Ai, hòstia, Xec, és que quins records me portes la cançó. Fes-me esta, a veure, què mos pots ensenyar? Fàcil. Bon saxo, quan vulgues. Quan vulgues, Bueno, va que va, espereus. Cigrons, arremullats, de conserva en pot, de qualsevol manera. Cigrons, arremullats, de conserva en pot, de qualsevol manera. Cigrons, Bona. Vale, sí. Vale. cigrons, me van petar, cigrons, omplen com un bot, cigrons, una locura, cigrons. Para. És falset o vibrato, això? Vos en això se li diu un falsato. Si voleu vos explico la història de com vaig perfeccionar esta tècnica. Bueno, una locura, vull dir que vos l'explique perquè a mi me l'ha contat baixant en el cotxe i m'ha tocat parar a comprar tabaco perquè sense fumar no podia escoltar-ho això. Conta. Que no em tabaco, home. Bueno, és que la història és meravellosa, no? Bueno, a veure, per començar, jo sempre he dit que sóc cantant de pub. Així si et volem veure a un bar no hem d'anar. Sí, jo sóc de bar, però és que no me referia al pub musical. Al pub me refereixo a lo que és la gola, la zona on guardem, emmagatzemem lo menjar. És que això és una història de quan jo era menut. Si teniu 2 minutets, vos l'explico abans de cantar. Foli mantequilla. Pues mira, mon iaio Juan Julián se va quedar viudo.
perquè ma iaia, pobreta, va morir d'una angina de pit i ell va vindre a viure amb nosaltres. Claro, mon iaio, quan era menut, eren 14 germans i, claro, en temps de guerra això el menjar anava justet. I, claro, allò anava a cullerades. I, bueno, jo al ser menut, mon iaio vivia amb nosaltres i ell sempre s'havia acostumat a qui ni ocorre, bola, i ell tenia que menjar algo. Vaiga. Sí, a mi la vida d'este paio m'interessa. Sí, conta més, Sí, conta. m'interessa. Però això que us este dia, paio. mon iaio se va acostumar a menjar molt ràpid perquè si no xiquet pues, no menjava. Llavors, ell vivia amb nosaltres a casa i mon iaio només hi havia una cosa que fes tots els dies, era a sortir a passejar 20 minutets. En lo moment que ell sortia a passejar és quan ma mare me donava de menjar. No sé si s'ho ha quedat, però ja hi fe la rima, passejar, menjar. Sí, I llavors, en este moment és quan ma mare m'empapussava. Sí. Me donava la cullera el menjar el més ràpid possible perquè jo pogués estar alimentat. I d'aquí, bueno, això i en lo del tabaco que us he dit abans, se m'ha quedat esta veu xec, que no sé si ho noteu, però vaig apurat al màxim. Bueno, no t'ho hem dit, però aquí fora tenim vending, si vols veure alguna Home, una aigüeta o més que sigui 2 cubitets m'anirien bé perquè me noto la gola raspada, Per això t'he dit, si tens diners i et vols comprar-te alguna cosa, avant. Sí, bueno, Hernán, és que no vos ho havia comentat perquè me sabia mal i l'Oran pel cotxe m'ha dit que no vos ho digués, però, bueno, vos ho dic perquè és que lo veig patir i fotre un pet, Logan, ho sento, però és que no li hem de fer preguntes llargues. Ja, bueno, també entenc que no té diners i per això no s'ha comprat res al vending, que ho ha digut vore l'entrada. Sí, Que sí, trata, Loran? trata. I al final he passat molts anys a França i els francesos mos agrada quedar bé, en tot amb allí anem. Però sí que és veritat que preguntes curtetes i al peu me van millor perquè és que si Sí. no... Tu t'ho deus gastar tot en tabaco, tat. No, bueno, veure si intenta que Te ho deus gastar tot en tabaco, tat. Ai, vaiga, qui va parlant també. Sí, jo també, però sóc jo. Bueno, Hernán, és que, claro, a la meva època, quan anava al col·le, ser fumador no quedava bé. A part, el que t'he contat de ma mare no és per repetir-me, però quan me donava el menjar, jo de menut he tingut carnots. Saps què són carnots? Com si fossin unes angines, però al nas. I estava tapat. Llavors, quan menjava, m'ofegava perquè no podia respirar. I m'he acostumat a que quan parlo no respiro. He d'anar fent pauses perquè si no... És que Ja, me ja. nota. Ja, i llavors mos dies abans que quan cantes això t'alliberes completament, no? I llavors quan cantes t'alliberes completament. Pues que si no paro... I quan... M'ofego. Sí, i quan cantes t'alliberes completament. Exacte. Mhm. Bueno, és que aquí no havíem arribat. Digues, No havíem arribat. digues. A mi la música no m'ha agradat mai. Vaiga. No m'agrada la música, xec, me posa nerviós, però era l'única manera de sobreviure una mica en este món. Llavors, claro, jo explico tota la història i la gent empatitza amb mi. I a part, pues bueno, he fet carrera d'això, però la música no m'agrada. Ja, no, si ja no te volgués fer d'això és que ja t'he entès. El tema és que, claro, avui ja nosaltres havíem pensat que el programa anava pues, dedicat a la música. Llavors, claro, contradictori també el missatge que acabes enviant als amics. Bueno, és que la meva vida, Hernán, és una contradicció. Si vols, vos puc cantar una de les primeres cançons que vaig versionar, que és una contradicció en si en la meva vida actual. Vale, doncs fem una cosa. Abans d'anar a la cançó, deixa'm despedir el Sí, programa. ja tinc la base, Ja la tinc. Tinc la base brutal. Sí, deixa'm dir-te, Loran, quedes acubitat una altra vegada, sabem que estàs per aquí al terreno, tornaràs a vindre, mos ha agradat molt la teva història i volem saber més de tu. A tot això, amics oients, despedim el programa. Si voleu, la setmana que ve mos tornem a veure aquí, a vegades, el podcast del terreno. Ho has dit diferent, que sempre. Sí, ho he dit diferent avui. Vale. Dic, escolta'm, anem en la temeta de l'Oran, no? Sí, anem en el tema de l'Oran i ja quan s'acabi que tanques del tot. Sí, després de la cançó tanco del tot.
Gràcies. Mai me casaré, me quedaré solter. Mai me casaré, me quedaré solter. Hasta que me morgue, gordíssim i lluent. Mai me casaré, me quedaré solter. Hasta que me morgue, gordíssim i lluent. Mai me casaré, me quedaré solter. I la butxaca plena, carregada de bitllets. Mai me casaré, me quedaré solter. Hasta que me morgue, gordíssim i lluent. Mai me casaré, me quedaré solter. Un fadrí dels Dante que va sense calçotets. Tets. Mai me casaré, me quedaré solter. I en la malobera, olorant-se los ditets. Tets. Mai me casaré, me quedaré solter. Tets. Mai me casaré, me quedaré solter. Tets.